Avui tampoc és inveritat. Això què és? Per això d'ahir, no? Ai, l'enveja... Una llàstima, perquè nosaltres avui portem la notícia. El passat cap de setmana va ser l'aniversari de Leonardo DiCaprio. Ui, i va estar tot l'Star System, eh? Ahir van estar Robert De Niro, Beyoncé, les Kardashian, Al Pacino... Ai, fins i tot va estar Oprah Winfrey. Que això sí que és una presentadora i no l'albercoc de Pere, que és el que tenim nosaltres. A més, té millor color de cara i tot. També. I nosaltres, que tenim allí unes amigues, no sé si la Margot la coneix, va estar allí i ens ho va contar tot de primera mà. Fins i tot que van tirar una traca. Que molta gràcia no es va fer lo de la traca, això m'han dit. Ara, a Tarantino sí que hi ha toc, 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 això li apanya molt. Per cert, vostè sabia que Leonardo DiCaprio és valencià? Sí. A veure, d'on va treure la idea de gàngster de Nova York? I a més, ell realment es diu Leonardo DiCalpe. I si no m'enganyo jo, la pel·lícula del Titanic també anaven a fer-la. Si anaven a gravar-la en un vaixell de Baleària, però clar, amb els preus de Baleària. Possible. Però mire, com Pere no vol que entrem a plató... Mira, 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 ja van, ja van. Ai, quina llàstima de programa.